32-7 i Armènia guanya de 40 punts, per tant, jo ben segur que serà un partit complicat. Una Armènia que ara ho comentarem està formada per jugadors que viuen, que resideixen i militen en clubs francesos, jugadors de la diàspora, si podem dir així, a Armènia, i per tant un rival molt complicat, jugadors que militen en equips de la primera, segona i tercera federal francesa, un equip de molt potencial que, com diem, és el líder del club, ha guanyat els seus dos partits, com deia Jordi Beal, va fer davant de Sèrbia amb molta claretat, 0-41, i també a casa davant de Suïssa, 35-15. També tenim a peu de gespa el nostre company, Xesco San Juan, per explicar-nos tot el que passi al terreny de joc. Xesco, bona tarda. Doncs sí, aquí estem esperant protagonistes i bueno, patint les inclemències del vent. Potser no ho fa tant com aquí dalt a vosaltres, però déu-n'hi-do, esperem que no afecti el transcurs del joc. Esperem que no ho faci. Xesco, dèiem que de moment, i és també digne de comentar, hi ha molt poca gent a la grada, els partits dels Issa sempre... reclami que sigui l'únic que li pot demanar una doble expulsió en aquest cas. Ara és un moment difícil, s'ha d'intentar tancar una mica més el joc i aprofitar al màxim el vent. 34 minuts del primer temps, queden 6 per al descans, més el temps afegit, Andorra que està dominant 17-0 i que haurà de jugar els propers 10 minuts amb un home menys en aquesta targeta de groga, Jonathan García. Esperem que no pugui acusar aquest fet a selecció andorrana, com diem, està jugant un gran partit i que avui busquen la seva primera victòria en aquest campionat d'Europa. Sembla que s'hagin reorganitzat, que en el Benjamín fa jo el passi de ser de l'infermeré i el Colario, que ha estat jugant tota la temporada amb el passi de primer centre, agafi aquesta posició. Dos polivalents, i efectivament toca reestructurar el plantejament. Ha estat un jugador tan important com és el mitjà de l'Epes. Jo no tant que sí, en la funció que Armènia està guanyant metres. Perfectament els andorrans. Gran partit defensiu amb moltíssima intensitat, molta força. Tot i la teòrica superioritat dels armenis, avui plantant cara més que mai els isars. Deixant que avancin. Avui la selecció està amb una molt bona imatge. Sí, aquest inici de partit ha sigut molt bo. S'han abstret potser de la situació i ha estat fent un partit seriós, que és el que volíem fer si els hi demanen. Sí, l'Armènia busca el passatge amb un home més al terreny de joc, defensant Andorra. Al cap de la línia de marca. Per Andorra. Continuar centrant-nos en el joc i hem fet tota la primera part, no caure ni en conflictes arbitrals que fins ara no n'hem tingut cap ni en altres coses. Això és una de les feines més importants que hem de ficar tant, segur. En aquests moments hi ha molta part. El 17-0 de l'atenció, perill. El joc està tocat.
3 minuts del primer temps, 37 minuts. Queden 3 per al descans. Tot i ser una situació que pugui semblar clara, prefereixen assegurar 3 punts i començar a marcar de cara a una possible remuntada. Això vol dir que les tenen del tot clares. Hi ha un protagonista dintre del terreny de joc. Cotxetes, sí. Aquí ens està oferint ara mateix el company de realització de la imatge amb el cotxet. No sé, què significa això? Està portant el... Sí, bueno, la banqueta. És una cosa que va posar molt de moda a l'estat francès en un cert moment, de portar el xutador en lloc d'entrar corrents algú i portar un cotxet. Està bé, està bé. Ja que per primera vegada veiem aquí el cap del Consell. Xuta d'Armenia, atenció, que potser els 3 punts, el xut, i els 3 punts que pugen al marcador, primers punts d'Armenia, ha estat el seu darrer, Nicolás Anselin, l'ha encarregat de fer el 17-3. Pràcticament coincidint amb el final del primer temps, però veurem quin és el temps afegit, estem al minut 39. Bueno, ara és important fer una bona pressió. Exactament, això, digues, Cesco. Sí, perdoneu, companys, que estic aquí amb el Xepi. Explica'ns una mica què ha passat amb aquesta jornada. Res, l'únic que per resumir, pues, que per la manca de disciplina que he tingut, pues, que he ficat 3 punts al meu equip, mai és bo això. Per tant, he fet una petita pica baralla, estava al mig, coses que no s'han de fer davant de l'àrbitre. I bueno, ara a veure si aguanten aquests 10 minuts a 14 bé. I la segona part la comencem amb el mateix ganes que hem començat la primera. Estava provocant molt, no, dorsal 7? Sí, eres el jugador en 7 en concret, però bueno, ja entre dintre del joc, la provocació i el joc brut, el que no s'ha de caure, jo caigo també els dos peus i no s'ha de fer aquestes coses. De tota manera, suposo que molt content amb l'actuació de moment dels Isards i amb ganes de tornar-ho. Sí, la veritat és que tots els que estem a la banqueta i jo ara aquí a la caixa, doncs tenim ganes d'estar aquí al camp, doncs està jugant bé. I esperem continuar així a la segona part, important-nos la victòria aquí, seria important. Tant de bo. Gràcies. Les paraules de Jonathan García, del mitjà maler de la selecció nacional, que ens acostava al nostre company Xesco San Juan. Això li pot demanar més sinceritat al Xepi, Jordi? Sí, bueno, és molt conscient de lo que ha fet i de lo que no havia de fer en aquestes situacions. Tindre la capacitat d'anàlisi també és bona i reconèixer el que ha fet per no tornar a fer segur si surt, que no farà un gest com aquest. Està defensant el seu avantatge, ara no menys per aquesta expulsió temporal de Jonathan García. Aquests 10 minuts en els quals Armenia ha fet els seus primers 3 punts amb aquest xut a pas d'Anselin. Es veu una diferència important, 17-3 al marcador, estem a les acaballes del primer temps, juga Armenia. La pressió d'Andorra, la pressió dels Isards, atenció perquè pot haver-hi perill. La jugada és molt clara. Atenció que s'escapa a l'ala d'Armenia, ha estat perfectament plegat. Sí, això és una superioritat de pagat i de jugar fins i tot per sobre les possibilitats que pot arribar en aquest moment. Però no és res preocupant, no és prou. A la banda, recuperant forces, Didac Martínez, després d'aquesta gran despesa física, en aquesta mitja hora de joc en la qual ha estat el dorsal número 2 dels Isards, a Catalunya, Didac Martínez. Atenció, perquè juga Armenia, està guanyant metres, el paquet davanter dels armenis. Terreny de joc d'Andorra. Atenció a aquest atac, hi ha perill. L'àrbitre que no surt al final de la primera part. Ara obrint el joc, canviant de banda. Atenció perquè hi ha perill. Ara avançant perfectament. Situació complicada.